Bona tarda a tothom. Em dic Xus, soc la directora de l'Escola Bressol Municipal La Bruna i donarem pas ara al que és la jornada de portes obertes de l'Escola Bressol La Bruna d'aquest any telemàticament, ja que no ho podem fer d'altra manera. Primer de tot, donaré la benvinguda al regidor d'Educació, el senyor Víctor García, que hi farà la presentació i us donarà la benvinguda. I, bueno, per part meva, agrair-li que estigui aquí amb nosaltres aquesta tarda. Víctor, quan vulguis. Bona tarda a tothom. Gràcies, Xus, per donar-me l'oportunitat de donar la benvinguda. Bona tarda a tothom. I jo seré breu perquè l'important és la informació que rebreu en aquesta sessió. Vull agrair, bueno, primer a totes les famílies per compartir aquesta tarda amb nosaltres i també agrair de forma molt, bueno, de forma molt intensiva a totes les educadores, treballadores, a la direcció de l'Escola Bressol La Bruna, en aquest cas, perquè si el seu treball ja, la seva tasca ja és complicada, no? És una tasca molt satisfactòria, però molt complicada. Doncs portem un curs o un curs i mig que, déu-n'hi-do, des de la pandèmia està sent molt complicat, perquè la seva tasca educativa, necessàriament, si ja ho és a cicles de primària o secundària, la presencialitat és indispensable, doncs ja podeu imaginar que en treballar amb infants de 0 a 3 anys, doncs encara es necessita molt més aquest apropament, aquesta cercania i aquest contacte, no? Que està sent molt complicat, però ho estan fent molt bé. El plan de contingència funciona, l'educació, evidentment, el pla educatiu està funcionant i això és important, no? Que malgrat totes les dificultats hi ha un nucli a tots els centres educatius que és el seu projecte, educatiu i això s'està respectant i s'està aconseguint. Per tant, agrair aquesta tasca. I a les famílies, doncs, encoratjar-les a que estiguin, bueno, que facin preguntes, que estiguin molt atentes, que preguntin pel pla educatiu de centre i que considerin que aquesta etapa, bueno, de vegades pensem que l'etapa educativa comença, no sé, a P3 o potser a primària. L'etapa educativa és un viatge molt, molt apassionant que comenceu ara i comença a l'Escola Bressol, ni més ni menys. És una etapa educativa i està demostrat que bueno, els infants que poden tenir aquesta i que tenen aquesta etapa, i que és aquesta etapa a una Escola Bressol, doncs ens ajuda molt i tenen, diguem-ne, moltes més facilitats per adquirir aprenentatges, per socialitzar-se, és a dir, n'hi ha molts avantatges pedagògics durant aquesta etapa. I és així com ho hauríem d'entomar, no? La qüestió de les escoles Bressol. No només com un recurs, sinó com un recurs pedagògic i educatiu. Per la meva part, Remé, tornar a agrair-vos a tothom que ens acompanyeu, a la Xus, a tot l'equip d'educadores, i que això comença ara, és la jornada, podem dir, de portes obertes, que desitgem el curs que ve, evidentment, només faltaria. Això sigui ja presencial i que la via s'obre ara, és a dir, ara tindreu molta informació, segurament. No, segurament no, ja sé que hi ha molta informació i molta informació molt comprimida en aquesta tarda, però que les línies estan obertes per fer preguntes i consultes, tant a la mateixa Escola Bressol La Bruna com a la Regidoria d'Educació. Per tant, iniciem, si ens permeteu, iniciem just ara un camí junts, que, bueno, que veurem que serà llarg, no? Però molt apassionant. Just per la meva part, res més, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Víctor, per aquestes paraules i per tenir el teu suport sempre i sobretot aquest últim any que, com tu dius, ha estat així una mica més complicat. Doncs moltes gràcies, Víctor.
Doncs ara donarem pas al PowerPoint, un petit vídeo que hem fet, on podreu veure una mica totes les instal·lacions de l'escola, la nostra manera de treballar, el nostre projecte educatiu. Aquí sota teniu un lloc que posa xat i un altre lloc que posa preguntes i respostes. Tothom que tingui qualsevol pregunta a fer, millor que ho posi a preguntes i respostes. ¿Vale? I al final de la sessió us donarem respostes a totes aquelles preguntes que aneu fent. Després d'haver passat el Power, entraran amb nosaltres les coordinadores, que les esteu veient aquí a la pantalla, que són les coordinadores de l'escola, que són la Nerea i l'Alba, on elles també contestaran totes les preguntes que ja ens heu fet arribar durant aquests dies, tots aquells que vau contestar a l'enquesta. ¿Vale? I finalitzarem contestant doncs, les preguntes que aneu fent seguidament en el dia d'avui. Si us sembla bé, comencem veient el que és el vídeo. Hem intentat, dintre del possible, que veieu totes les instal·lacions o el que pugueu, perquè és complicat, no? Fer una jornada de portes obertes d'aquesta manera, passant un vídeo, passant un PowerPoint. Però bueno, ho hem fet amb la millor intenció i esperem que més o menys us pugueu fer una idea del que és la nostra escola. Vale? Albert, quan vulguis, si vols donar pas. Gràcies. L'equip de la Bruna està format per 11 educadores, 4 auxiliars, una directora, una administrativa, una psicòloga, un auxiliar de cuina i un auxiliar de neteja. Els serveis que ofereix l'escola és el servei escolar ordinari, que comença el dia 12 de setembre i acaba el dia 14 de juliol, amb un horari que és de 9 a 12 i de 3 a 4 i mitja, menys una aula de 2-3 anys que només té horari de matí, de 9 a 12. A partir del dia 1 de juliol fins al dia 14, l'horari és intensiu, és a dir, només de 9 a 12. Una vegada que s'acaba el servei escolar ordinari, s'ofereix voluntàriament el servei escolar complementari, que comença el dia 15 de juliol i dura 2 setmanes. També hi ha un servei de menjador que s'ofereix en l'horari del migdia de 12 a 3, amb servei de càtering. I també hi ha un servei d'acolliment que s'ofereix per matins de 8 a 9. L'escola consta d'una aula de lactants amb capacitat per 5 infants. 3 aules d'un 2 anys amb una ràtio de 10 infants per aula. 4 aules de 2-3 anys, sent una d'elles de jornada de matí, amb capacitat de 15 infants per aula. Aquestes ràtios han baixat respecte a altres anys degut a les mesures que hem adoptat pel Covid. També tenim una aula de psicomotricitat, una aula de llum, un racó de contes, un racó de famílies, un pati per lactants i un altre per la resta, que en aquests moments s'ha tingut que dividir en 3 parts, ja que els infants no es poden barrejar entre aules, un hort, una cuina amb servei de càtering i 3 despatxos. L'objectiu principal que pretenem és promoure la confiança i l'autoestima dels infants. Aprenen construint els seus propis coneixements i en base a aprenentatges que siguin per ells significatius. A l'escola aprenem a través del joc, de les relacions amb els altres, de diferents propostes i projectes. La descoberta d'un mateix no es pot entendre sense la descoberta de l'altre. Per nosaltres és essencial posar paraules a les seves accions i emocions. Descobreixen l'entorn a través de l'exploració dels seus elements naturals i socials,
de la curiositat i la iniciativa, mitjançant l'aprenentatge significatiu. Per nosaltres és essencial posar paraules a les seves accions i emocions. No oblidem que el joc és la seva manera d'entendre el món i d'aprendre. A la Bruna, els infants exploren, descobreixen, manipulen i experimenten a través de tots els sentits. Experimentant amb la llum i la foscor, activem les capacitats sensorials per afavorir la creativitat i la descoberta. Taules de llum, plastilina fluorescent, parets plenes de pintura lluminosa, tot això ho trobaran aquí dins. El món està ple d'artistes. A l'escola deixem volar la nostra imaginació i a través de les arts escèniques potenciem l'expressió de les emocions i dels sentiments. El treball dels hàbits i de les rutines és fonamental en aquesta etapa, ja que potencien l'autonomia, la seguretat i la confiança. La psicomotricitat potencia l'autonomia, la consciència del propi cos, l'acceptació dels límits i la relació entre els iguals. Els infants creixen, juguen i aprenen gràcies a la llibertat del moviment. El pati és un espai on l'infant pot explorar, descobrir, conèixer, experimentar i relacionar-se. L'espai de l'hort ens permet gaudir de la natura i conèixer la màgia del seu ritme. En una escola bressol, la música ho és tot. Per això, amb les cançons i els concerts en directe, descobrim i gaudim de noves emocions. Participem i gaudim tant de les festes de la ciutat com de les festes tradicionals catalanes per conèixer el nostre entorn més proper i la nostra cultura. Donem molta importància a la relació amb les famílies, mantenim una comunicació diària i ens agrada molt que les famílies participin en diferents activitats de l'escola. Creixença és un espai familiar on aprenem junts, cantant, ballant i gaudint plegats de la gran aventura de créixer, en un entorn motivador i ple d'experiències, compartint vivències, neguits, i ens ajudem i acompanyem en tot moment. Com ja sabeu, totes les escoles hem tingut que prendre mesures anti-Covid. Aquestes mesures, en el nostre cas, comencen ja a l'entrada de l'escola. Ja no es fa una entrada de totes les aules a la vegada, sinó que es va fent paulatinament. Això us anirem explicant millor en el moment de la matrícula. A l'entrada es prendrà la temperatura de l'infant, que no pot superar els 37 graus i mig per poder accedir dintre del centre. Només podrà estar acompanyat d'un adult que ha de portar mascareta. Ja sabeu que els infants no és obligatori que la portin. Una vegada que entreu a l'escola, l'adult s'haurà de posar gel hidroalcohòlic a les mans. Entrarem pel pati, perquè de moment no és possible entrar a dintre de l'interior de l'escola. En el pati hi ha les entrades a cada aula i allà s'hauran de canviar les sabates als infants, ja que no poden portar les mateixes sabates que van pel carrer a les que han de portar dintre de l'aula. L'adult no pot entrar, no pot accedir a l'interior de l'aula, així que fareu l'acomiadament, a la porta d'entrada. L'infant, una vegada que entra a l'aula, se li renten les mans amb aigua i sabó i van a penjar les jaquetes al passadís on estan tots els penjadors. Les educadores porten mascareta tota l'estona,
només en moments puntuals, si, per exemple, han d'explicar un conte, se la poden treure, sempre respectant que hi hagi la distància de seguretat entre educadora i infants. Les joguines les desinfectem 3 vegades al dia, però, com podeu entendre, els infants dintre de l'aula sí que es relacionen entre ells i amb les educadores, sí que hi ha contacte entre infants, contacte amb educadores, perquè seria impossible en aquestes edats tan tempranes poder-los dir que han de guardar una distància. Aleshores, aquí sí que la distància sí que no es respecta. Hi ha algunes propostes o activitats que ara mateix estan en pausa degut a la pandèmia. Estem esperant a veure com anirà el curs que ve, com evoluciona aquesta pandèmia i a veure si al llarg del curs es pot anar incorporant a alguna d'elles. Tot dependrà de com estem. Entre aquestes activitats està l'anglès, estan les danses populars amb l'esbart dansaire, les audicions de l'Escola de Música Municipal Pere Borés, celebracions de les festes que fem a l'escola amb les famílies i les sortides. I això, que esperem que a poc les puguem tornar a incloure en el dia a dia. Aquí us passo un enllaç on, si entreu al YouTube, veureu un petit vídeo que vam fer el curs passat, perquè ja no vam poder fer ni jornada de portes obertes i tampoc vam fer aquesta jornada de portes obertes virtual. I el que es va fer va ser gravar un vídeo i està penjat al YouTube. Per si algú el vol veure, aquí us deixo a l'enllaç. També dir-vos que la setmana que ve es farà una xerrada el dimecres 28 a la mateixa hora, a les 6 de la tarda, on s'explicarà molt bé com es fa la preinscripció i com fer la matriculació, quins són els preus de l'escola, tot el que més us pot preocupar a l'hora de com fer-ho. Això ho parlarem la setmana que ve. Vale? Avui era només doncs, explicar-vos una mica quin és el nostre projecte, com és la nostra escola. Però tot aquest tema es parlarà en aquesta xerrada. I heu de fer el mateix que heu fet ara, no? Enviar un correu, se us retornarà amb un enllaç on podeu apuntar-vos per poder estar presents. Digues i ho oblido, ensenya'm i ho recordo, involucra'm i ho aprenc. Hola de nou a tothom. Com podeu veure, hem intentat fer un recull d'imatges de l'escola, que veiéssim una mica les instal·lacions. Després de la manera que tenim nosaltres de treballar dintre de l'escola. I ja sabem que no és el mateix poder-ho fer des d'aquí que poder ensenyar l'escola presencialment, però bueno, en aquest moment és l'única manera que teníem de poder fer-ho. I bueno, alguna cosa suposo que sí que ja us heu pogut fer a la idea. Jo, com us he dit abans, ara contestaré algunes preguntes de les que ens havíeu passat aquests dies i que no han pogut estar contestades aquí. I després l'Alba i la Nerea contestaran totes aquelles preguntes que són més pedagògiques. I si recordeu que si voleu fer alguna pregunta més que no hagi quedat resolta, l'heu d'escriure aquí sota on posa preguntes i respostes. ¿Vale? Bueno, doncs, per part meva hi havia preguntes que avui heu fet doncs, en referència al menjador, que si el menjador podia ser, si era obligatori que fos fixa,
durant tots els dies, doncs no, el menjador pot ser esporàdic el dia que el necessiteu. Vale? Sempre que necessiteu el podreu utilitzar, però és esporàdic. Vale? També hi havia moltes preguntes de si aquest any estaria l'acolliment pel dematí, de 8 a 9. Nosaltres per la tarda no oferim acolliment de 5 a 6, només l'oferim de 8 a 9. Bueno, dir-vos que aquest any no s'ha pogut fer, doncs, com si heu sentit aquí en el vídeo, de moment no els grups de cada aula se li diuen grups burbuja i aquests grups no es poden barrejar amb infants d'altres grups. Aleshores, l'aula d'acollida és una aula on recull tots els nens de l'escola. Aquest any no podia ser. Aleshores, tot dependrà molt de com comenci el curs. En principi, és una pregunta que no puc contestar fins a totes les coses que vagin sortint. Només dir-vos que aquest any no s'ha pogut oferir. També hi havia una pregunta d'una mare que preguntava doncs, que el seu fill era nascut al desembre del 2020 i que si durant uns mesos podia anar a l'aula dels més petits, a l'aula de nadons. No, jo us explico. Les aules estan fetes per edats, per any de naixement. Aleshores, el que sí que fem a les aules d'un o dos anys, que sabem que hi ha molta diferència entre un nen que ha nascut al gener i un altre nen que ha nascut al desembre, com tenim tres aules, com heu vist, doncs els separem per mesos. Hi ha una aula d'un o dos anys que va de gener a abril, hi ha una altra aula d'un o dos anys que va de maig a l'agost i l'aula dels petits d'un o dos anys que va del setembre al desembre. Aleshores, la diferència que es porten poden ser de 3-4 mesos, no més. També preguntàveu doncs, si ha de portar uniforme. No. A les escoles bressol municipal, a cap de les tres, els infants porten uniforme. Sempre demanen que sigui roba còmoda pel nen, perquè el nen el que nosaltres pretenem és que s'ho passi bé, és la nostra finalitat, i aleshores el nen s'ha d'embrutar. Aleshores és molt més còmode que un nen vagi amb xandall que no el porteu amb uns texans. No? Però uniforme no, només us demanarem una bata de pintura, això sí, per quan fem pintura. Però és l'únic. El material, tot el material que heu de portar, també ja us ho direm tot en el moment de la matrícula. I també hi havia una pregunta de com era més fàcil entrar, si a jornada de matí o jornada completa. Bé, dius-vos que nosaltres d'aula d'U2 ni d'aula de nadons tenim cap aula que sigui de jornada de matí. Només tenim una aula de matí a 2-3. Aleshores, penseu que a 2-3, en aquest moment, que han baixat ràtios, tenim 15 nens per aula, és a dir, hi ha un total de 60 nens, i d'aquests 60 nens n'hi ha 30 que ja pugen d'U2, ens quedem amb 30. D'aquests 30... n'hi ha 5, 6, 7 ara que se'n van a l'aula de matí. Si l'aula de matí és de 15 i hi ha 6 nens que pugen a matí, doncs només quedaran 8 places vacants, o 9, no recordo ara exacte si eren 8 o 9. En canvi de 2-3 de jornada completa, doncs quedaran 35 places, 37. Sempre hi ha més oportunitat a l'aula de jornada sencera. Vale? Però això cadascú lliurement ha de valorar on el vol apuntar. Jo crec que jo no tenia cap pregunta més que fos així més administrativa, més burocràtica. Dono pas ara i us presento, que no us havia presentat encara, a les coordinadores de l'escola, la Nerea i l'Alba. Elles us explicaran una mica doncs, la nostra manera de treballar i intentar resoldre també les preguntes que ahir es van fer doncs, que eren més a nivell pedagògic. No? Tal com us expliquin, s'aniran resolent els dubtes. I continuo dient que si encara així teniu alguna pregunta,
doncs que la podeu escriure a la part de baix. Vale? Aniré, Alba, quan vulgueu, podeu... Hola, bona tarda. Jo sóc l'Alba i faré una mica un resum de com treballem a les aules de lactants i d'euros. A l'aula de lactants oferim propostes al seu abast a terra per tal que puguin manipular objectes i joguines que normalment són tot molt sensorial per la que els hi toca viure. I també els oferim a terra perquè ells puguin moure's de manera més lliure. A mesura que es van fent grans, aquest mateix espai, l'aula, va canviant, es va transformant en una aula més lliure on ells puguin moure's i és el període on comencen a gatejar, a caminar i llavors pues, oferim aquest espai això, més ampli on facilitem el moviment i l'explosió motriu. També respectem el ritme evolutiu de cada infant, però és veritat que des de lactants intentem començar a treballar les rutines, perquè creiem que és una manera de fer-los partits amb ells mateixos i els ajudarà a anticipar-se al que vindrà després i a ser conscients d'allò que anem fent durant el dia. Algunes preguntes que hem rebut també eren sobre el dinar. Si seríem la corrent del baby-led weaning. Cal dir que tal i com diu el baby-led weaning, no, perquè és inviable, perquè requereix una formació precisa, però és veritat que ens adaptem una mica i sí que oferim diferents aliments que siguin més tous, sempre i quan les famílies l'hagin començat a casa i els hagin introduït aquests aliments. També ens han preguntat algun mare o pare sobre si podíem portar la llet materna. I en aquest cas sí que ho podeu portar perquè a l'aula de lactants tenim una nevera i en aquest cas pues, ho guardaríem allà, segons la necessitat de cada infant. I pel que fa així preguntes més generals de lactants i dos, a veure si després podem continuar resolvent dubtes. Us passo amb la Nèdia, que us parlarà de les aules de 2-3. Hola, bona tarda. Jo us parlaré de les projectes que fem a les aules de 2-3. Nosaltres oferim moltes activitats que són de manipulació, d'experimentació i d'observació directa per desenvolupar els sentits dels infants i sempre respectant el ritme de cadascú d'ells. També donem molta importància i treballem molt els hàbits i les rutines. Per exemple, quan entren a primera hora del matí, doncs han de deixar l'abric i la seva bosseta al seu penjador. Després, abans de dinar, també s'han de rentar les mans. Després de dinar, s'han de deixar el pitet a la bossa, no? I treballem això, els hàbits i les rutines durant cada dia. Unes altres coses que fem que també formen part del dia a dia, la música. Fem moltes audicions, moltes cançons, moltes danses. Oferim també racons dins l'aula que es van canviant segons els interessos i segons les necessitats que veiem nosaltres en el grup aula, en el grup de classe. Aquests racons doncs, anem canviant. Si fem cuinetes, canviem per cotxes o després tenim racons també de construccions, racó de relats, per si necessiten. Llavors anem canviant segons les necessitats del grup classe. També ens han preguntat si respectem el ritme d'aprenentatge. No? Doncs la contestació és que sí que ho respectem, ja que cada infant és únic i protagonista del seu procés d'aprenentatge, llavors el que nosaltres fem és que l'acompanyem i el guiem. Per això nosaltres, això sí que ho tenim molt present, que això sí que es respecta. Les nostres propostes sempre hem de dir que estan basades a partir de les necessitats i dels interessos dels infants del grup classe mitjançant una observació abans.
Més cosetes. Les activitats fora de l'escola, que ens han dit que si fèiem, doncs aquest any és impossible. Anem a la granja, anem al parc de Can Oriol, però aquest any no serà possible. Si l'any que ve, bueno, si la pandèmia millora, no? Doncs sí que es faria. També hem rebut alguna pregunta sobre el tema de bolquers, no? I hem de dir que volíem dir que és el ritme madurativ de cada infant el que marca quin és el moment adient per a començar aquest procés. Llavors, nosaltres el que fem és observar aquell nen i quan veiem que està preparat, doncs parlem amb les famílies i entre la família i nosaltres, si ho veiem convenient i si volen, doncs comencem a fer ja aquest procés. I en principi, aquestes són les preguntes que teníem que contestar. Passem a la Xus. Moltes gràcies, Maria i Alba. Bueno, sí que estic veient que hi ha preguntes, que esteu fent preguntes per aquí. Dir-vos també una altra cosa que no havia comentat, que és tot el que sigui referent tant a preinscripcions, matrícules, preus, tot això recordeu que ho parlarem a la xerrada del dia 28, que també es farà a les 6 de la tarda, ¿vale? Que on posa xat teniu l'adreça, el correu electrònic d'on heu de fer el mateix que heu fet aquí, no? Enviar un correu que voleu assistir a la xerrada i aleshores us enviarem a l'enllaç. Donarem pas ara a... D'això intentarem no parlar avui perquè si no sé que a vosaltres us preocupa molt doncs, de com fer la prescripció, on estan els documents per penjar-lo, després com serà la matrícula, quan he de pagar... Bueno, doncs fem una xerrada exclusiva que és per parlar d'això. Aleshores, avui no entrarem en aquests detalls perquè si no això estaria molt llarg i no tindria tampoc sentit fer després la xerrada del dia 28. Sí que intentarem resoldre les preguntes que heu escrit i que jo sí que he anat mirant algunes. Doncs, si us sembla, Alba i Nerea, aneu llegint i les que siguin... He vist que n'hi havia moltes que anaven per mi, més que per vosaltres. I jo us aniré contestant a totes una a una. Com vulgueu. Vale. La Cristina pregunta, amb les mesures del Covid, els pares no poden... Alba, no et sento. Un moment. Entrons de la mascareta. Gràcies. Sí, merci. La Cristina pregunta que si amb les mesures del Covid els pares no podem estar durant l'adaptació dels primers dies i després la Núria fa una que és molt similar. En el període d'adaptació pot un fer acompanyament des de l'aula o com es fa? Mira, aquest any sí que... Quan dic aquest any em prefereix en el curs que estem nosaltres ara. El que sí que vam fer és, amb els nens, sobretot lactants, i 1-2, vam deixar fer els pares en 3 o 4 dies. I a 2-3 només van ser 2 dies. Us explico el per què. Nosaltres, quan fem l'adaptació, doncs, que dura uns 12 dies aproximadament, els 4 primers dies el que fem és no bé tot a l'aula a la vegada, sinó fem mig grup i mig grup. Aleshores, en el cas de lactants, que aquest any doncs, només hi ha 5 nens, doncs clar, hi havia un moment que hi havia 2 nens amb 2 pares o mares, val? 2 familiars, i les dues educadores. Aleshores, la capacitat que hi havia per aula podia ser perquè poguessin entrar els pares. Aquest any, en principi, si no hi ha res de nou, es tornarà a fer el mateix. 0-1, és a dir, nascuts 2021, nascuts 2020, el familiar que acompanya el nen, que ja sabeu que només podrà ser un, el que pugui entrar en el recinte escolar i després dintre de l'aula, els 4 primers dies sí que podran entrar a fer l'acompanyament al seu fill o filla. I els infants de 2-3, en principi, són 2 dies. Si hi ha algun infant que necessita més temps doncs perquè ho està passant més malament, aleshores sempre
doncs es pot allargar una mica. Vale? Això anirem veient el dia a dia i de com va tot. Però en principi sí. Gràcies. Ara, quan vulguis. Vale. Renai pregunta, buenas tardes, quería saber en qué idioma se habla en la guardería. Vale, nosaltres en principi la llengua vehicular de l'escola ja sabeu que és el català. En principi parlem en català. Sí que és cert que els nens que venen i no han sentit mai parlar en català, nosaltres combinem català amb castellà. I després, a poc a poc, ja al llarg del curs, els infants ja entenen perfectament el català i ja se'ls parla sempre en català. Però al principi fem el bilingüisme per tots aquells infants que no entenen el català. Ja està, no parlem res més, eh? Ni xinès, ni anglès, ni ho sentim, però no arribem a més, amb aquests dos. Següent pregunta. Vale. La Núria pregunta, és possible matricular en grup 2-3 anys en torn de matí i més endavant en funció de necessitats laborals ampliar horari de matí i tarda? No. En el moment que tu fas la prescripció en un horari, en principi és aquest horari durant tot el curs, a no ser que a les altres aules de jornada sencera doncs hi hagués alguna baixa i en aquell moment hi hagués una vacant i haguéssim acabat amb la llista d'espera, si hi hagués llista d'espera, que igual no hi ha llista d'espera. En aquell moment, si hi ha una vacant i no hi ha llista d'espera, es pot fer un canvi a jornada sencer. Tampoc ho recomanem, perquè tu imagina't que un nen comença, fa una adaptació, s'habitua amb uns infants que seran els seus companys, dues educadores que seran les seves referents i està 3-4 mesos allà i després el canvi és a jornada matí, ha de fer un canvi d'aula amb altres infants, amb altres educadores i per ell torna a ser un procés d'adaptació que nosaltres no recomanem. És a dir, és millor que si tens previst que potser et surti de feina o començaràs a treballar més endavant perquè potser ara estàs de baixa maternal o el que sigui, doncs que l'apuntis a jornada sencera si tu creus que ho necessitaràs. Després també hi ha una altra opció que crec que també s'ha preguntat i ja la contesto ara, Alba, i així ja podeu esborrar-la, que és que preguntàveu també si hi havia, si pot ser jornada de matí més opció de menjador. Sí que pot ser jornada de matí més opció de menjador. Nosaltres quan parlem del servei escolar, parlem del que és l'assistència, no? I és de 9 a 12 i de 3 a 4 i mitja. I el menjador, que és de 12 a 3, perquè es considera migdiada també la part del menjador, és menjador i descans, doncs aquesta sempre es pot agafar tant a jornada sencer, que és voluntari, i a jornada matí també. És a dir, que el que fa jornada de matí, el seu horari pot ser o de 9 a 12 o de 9 a 3. Té aquestes dues opcions. Gràcies. Alba, seu. La Sara pregunta, quantes places hi ha per infants d'U2? D'U2 anys tenim 3 aules, que hi ha 10 infants per aula, és a dir, són 30 aules, però pugen 5 nens de lactants. Aleshores queden 25 places vacants a U2. Vale. La següent és, el Gabriel pregunta, quin criteri es fa servir per omplir les places? Aquesta pregunta es contestarà a la reunió del dia 28, que on estan tots els criteris d'admissió de l'escola. A veure, l'Andrea. L'Andrea pregunta, per què no hi ha possibilitat de fer l'acolliment de 4 i mitja a 5 i mitja? Bueno, perquè la nostra escola no té aquest servei, no el dona. És a dir, nosaltres, el personal que tenim, que és el personal de l'escola, plega tot a les 4 i mitja i no tenim personal que faci de 4 i mitja a 5 i mitja. Les altres dues escoles, el Solet i la Lluna, sí que tenen aquesta opció. També penseu que hi ha un mínim de places tant a l'acolliment del matí com a l'acolliment de la tarda per poder prestar aquest servei i si no hi ha aquest mínim de places no s'ofereix el servei. I penseu també
que passarà el mateix amb l'acolliment de tarda que amb l'acolliment de matí, que tampoc sabem si es podrà donar, doncs perquè si no es poden barrejar grups d'infants, tampoc es podrà donar el servei d'acolliment de la tarda a les altres escoles, eh? Nosaltres no l'oferim. Següent, Alba. La Desiree pregunta, ¿es posible que las ratios de niños por clase cambien de cara al inicio de curso? Solo 8 plazas de mañana es muy poco probable entrar. Sí, he dit 8 i potser són 10, eh? Vull dir, igual m'equivoco d'un parell de nens perquè ara mateix no tinc aquí les vacants, que les vacants sortiran publicades, bueno, crec que han sortit publicades, si no surten aquesta setmana. No, en principi les ràtios, bueno, clar, tot dependrà de com evolucioni la pandèmia. Si tot això s'acaba i tot arriba a una normalitat absoluta, penseu que les nostres ràtios en principi de 2-3 anys són de 20 infants, no eren de 15. S'han baixat degut a la pandèmia. Si això passés, es podria pujar la ràtio fins a 20, no? I hi hauria 5 més. Sabem que és difícil, per això quan algú ho va preguntar ahir on és més fàcil entrar, si és jornada sencera, jornada matí, jo dic que és més fàcil entrar a jornada sencera que a jornada matí, doncs perquè tenim menys places, perquè no, només hi ha una aula d'1-2 matí i perquè tenim molta més demanda de jornada sencera que de jornada matí i al final doncs has d'oferir més places on més demanda hi ha. I en aquest moment és el que tenim. Alba? Pregunta, ¿cuántos niños son en un aula de edad de 2-3 años? Per la ràtio, suposo. Crec que l'acabo de contestar ara mateix, sí. Aquesta pregunta. Dormen al bressol tots a la mateixa hora o si un té son fora d'hores el poseu a dormir? Això depèn de, sobretot quan comencem el curs, canvia molt el que és el final del curs, eh? I depèn de les edats dels nens. Clar, els infants, els nadons, els de 1-2 petit i els de 1-2 mitjans, aquests encara dormen a mig matí o quan tinguin son. Vull dir, nosaltres respectem el ritme de cada infant. Aleshores, si encara a casa estan fent la migdiada de les 10, de les 11, i fan aquesta petita dormida, doncs nosaltres ho respectem. Sou vosaltres els pares qui ens heu de dir, per això l'acompanyament d'aquests 4 primers dies que volem que estigueu, doncs perquè vosaltres ens direu quin és el ritme del vostre fill, quines són les seves rutines, què és el que fa, i el nen que dorm, dormirà. A la migdiada la faran tots, però la fan tots perquè cauen rendits tots després de dinar. Vull dir, no... I a mig matí, doncs, dependrà ja us diem, de l'evolució de cada nen i de la seva rutina i del que estigui acostumat a fer a casa. Durant el curs acabaran doncs, fent altres rutines, no? Però sí que comencem doncs, el que vosaltres ens digueu. I també han preguntat en aquesta mateixa pregunta si dormien en bressol. I no dormen en bressol, tenim una zona de descans i, per exemple, a lactants hi ha com una anima, que és la zona de descans, on hi ha diferents llitets, cada infant té el seu i allà és on descansa cadascú. Sí, el que diu l'Alba és on hi ha els matalassos. Dintre d'una tarima hi ha els matalassos, no? Cada nen té el seu matalàs amb la seva fotografia i estan allà i no estan en bressols per una qüestió que ens vam donar compte més tard, no? Al principi sí que teníem, com vam començar l'escola, sí que teníem bressols, però al principi doncs, els nens ploren, vull dir, això que ho tingueu clar. I és molt més difícil consolar un nen que està en un bressol o que el vulguis tocar que si tu pots seure al costat d'aquests nens a sobre dels matalassos, no? Perquè els tens al teu abast, ells et veuen, et toquen, estan més tranquils. I per aquest motiu vam treure els bressols i els tenim doncs això, amb una tarima que dona calidesa i els matalassos a sobre. L'Andrea pregunta, feu classes en anglès? Aneu a la piscina? Gràcies. Vale. Si veieu en el vídeo, contesto que una de les coses que tenim en pausa
és a l'anglès. De moment no pot entrar ningú fora del que no és el personal de l'escola habitual a dintre. Aleshores, nosaltres a l'anglès es venia un noi que és el que ens el feia i de moment aquest curs no ha pogut venir i no sabem el curs que ve si vindrà o no. De moment creiem que no començarem, que serà impossible encara començar, però no sabem si al llarg del curs sí que es podrà incorporar. I nosaltres a la piscina no anem, no tenim aquesta activitat. La Laura té un altre dubte sobre l'adaptació i diu si l'escola comença l'11 de setembre, fins a octubre no podem fer la jornada? Penseu que són 12, 4, 8, 12 dies d'adaptació. Aleshores, no es podria dir ara si... Normalment sempre és a finals de setembre quan comencem ja el que és la jornada sencera. Vale? El que s'ha de comptar són uns 12 dies des de l'inici del curs, perquè hi ha vegades que l'inici del curs és el dia 12, perquè el dia 12 doncs, cau de dilluns a divendres, però quan el dia 12 cau en dissabte, doncs comencem a 14. I aleshores, a partir d'aquí, és comptar els 12 dies. La Cristina pregunta, i en cas que vagi de 9 a 12, es pot canviar horari de 9 a 3? Ja he contestat que l'opció del menjador està sempre present. Aleshores, és de 9 a 12 i el menjador a part. Vull dir, això ja s'ha contestat, Alba. El Pere pregunta, l'acompanyament del grup 1-2 és tot el dia o només unes hores? No acabo de... A l'adaptació suposo que es refereix. Vale, sí, a l'adaptació començarem estant, ja us he dit que al principi com és una hora i mitja, doncs el primer dia sí que us deixarem estar tota l'hora i mitja, els més petits, i a partir d'aquí doncs hi haurà una estona que us direm aneu, feu un cafè i d'aquí 10 minuts o un quart d'hora torneu i així a poc a poc fins que veiem com es troba el nen dintre de l'aula sense la presència de l'adult responsable. La Núria pregunta, abans de començar el setembre es fa entrevista presencial o telemàtica amb les famílies? Sí, això també us ho explicarem en el dia de la matrícula, una vegada que heu fet la prescripció i ja els que entreu, doncs fem dos reunions. Primer fem una reunió que es feia ara, que era grupal amb tot amb el grup aula i es feia presencial. Ara no podrà ser presencial. Aquesta reunió que és grupal sí que es farà telemàticament i es farà doncs, entre juny i juliol, ja us direm exactament. I després, abans de començar el curs, es fa una entrevista individual, que aquesta sí que segurament pot ser presencial i si algú s'estima més que sigui telemàtica, també es podrà fer telemàticament. I també es farà entre el juliol i el setembre, doncs, perquè aquí sí que us heu d'explicar doncs, com és el vostre fill, quines són les seves rutines i tot. I aquí sí que es fan dos, una grupal i una presencial. Una altra pregunta és, ¿les activitats tenen un horari fijo o cada niño elige lo que quiere hacer en todo momento? Responda Nerea. Aquí pot respondre la Nerea. No, nosaltres durant el dia també tenim activitats que estan programades, no? Que ja sigui un dia una dansa, una experimentació en concret, i també fem un retrobament de grup, no? On fem el bon dia cada dia i ens expliquem alguna cosa que ha passat o que ha faltat a l'escola. Llavors sí que tenim alguns dies, bueno, durant el dia, en algun moment que fem una activitat més dirigida. Mai cursem, sinó que sempre invitem o animem a que l'infant vulgui jugar o vulgui fer aquesta activitat, però bueno, que sí que tenim activitats una miqueta programades durant el dia. Però tal com diu la Nerea, mai s'obliga un infant a fer
una proposta que ell no la vulgui fer o perquè, bueno, perquè en aquell moment no li ve de gust, perquè en aquell moment doncs, hi ha molts nens que quan fem pintura de mans o quan escafan o doncs, encara els hi fa cosa tocar-ho, doncs qui no vulgui fer-ho en aquell moment no té perquè fer-ho. Hi ha propostes per a les aules on els infants poden anar lliurement per la proposta que més els agradi i després hi ha propostes doncs, que es posen dies concrets, com pot ser pintura, com pot ser altres tipus d'activitats que són més manipulativament i aleshores sí que es convida a tothom, a tots els nens, doncs, que hi vagin i si algun nen no vol anar-hi, mai se l'obligarà. La Cris pregunta, volviendo al horario, en caso de hacer de 9 a 3, ¿sería inscripción de mañana por la diferencia de plazas libres? Sí. El horari, hem dit que l'horari de matí és de 9 a 12 i el menjador és de 12 a 3. Aleshores, no es considera l'horari de matí de 9 a 3, sinó que és de 9, l'horari de matí és de 9 a 12 amb l'opció de poder fer menjador que és de 12 a 3. Això és l'horari de matí. Qui necessiti de veritat i no es vol arriscar sempre pot apuntar-lo a la jornada sencera i emportar-se a les 4 o emportar-se a les 3. També pots fer jornada sencera i emportar-te a les 3. L'únic que pagues la quota de jornada sencera, això sí. Vale. La Carmen pregunta, amb quanta antelació us hem de dir que es queda al menjador si el deixem de forma esporàdica? Teniu de temps fins al dia que el vulgueu deixar a les 9 i mitja del matí. Vull dir que fins al mateix dia teniu opció de dir avui es queda el meu fill a les 9 i mitja, perquè nosaltres sabeu que el servei de menjador és servei de càtering, aleshores el que el porten diàriament i nosaltres podem avisar fins a aquesta hora. I l'última pregunta de moment, el Raül, que diu, ¿cómo se realiza el seguimiento del niño? El seguiment suposo que deu de voler dir a la part de l'evolució del nen. No? Aquesta la podeu contestar vosaltres, Nerea, que és la part de l'evolució és més pedagògica i te la dejo per ti. Nosaltres cada dia fem observacions a tots els infants, bueno, no a tots els infants cada dia, sinó que un dia diem, fem observació a aquests dos, un altre dia a un altre dos, llavors fem un informe d'adaptació per a les famílies i el donem al desembre. Després tenim una entrevista al segon trimestre i després, a final de curs, fem un informe també final de cada infant. Després, en les entrades i en les sortides, també podeu parlar amb nosaltres. Nosaltres tenim contacte amb les famílies diària i llavors ens podeu explicar totes les coses que passin, que estigui passant en aquell moment, ens podeu dir i en parlem. Molt bé, doncs moltes gràcies, Nerea i Alba. Hi ha hagut una pregunta. Perdó. La Laura pregunta, haurem de recollir l'infant cada dia a la mateixa hora? Bueno, com heu vist en el vídeo, les entrades i sortides les fem ara mateix en 10 minuts de diferències d'unes classes a unes altres. Aleshores, els nens que tenen jornada de matí i la seva sortida sigui a les 12 o els nens que estan a jornada sencera però marxen a les 12, doncs hi ha dues, en aquest moment, aquest curs, hi ha dues sortides. Una que és a 12 menys 10 i l'altra és a les 12. I aquesta és la sortida, no podem variar sortides. Els que són de jornada de matí, jornada sencera i fan matí més el menjador, doncs la sortida és a les 3. I els que surten per la tarda, els que estan tot el dia a l'escola, la sortida és a partir de les 4, de 4 a 4 i mitja. Aquestes són els horaris de sortides que hi ha. Un dia pots dir que l'emportes a les 3 i el dia, si és de jornada sencera, i el dia següent pots dir avui es queda fins a les 4, 4 i mitja.
Un altre dia pots dir, avui no es queda a dinar i me l'emporto a les 12. És a dir, tu sí que pots variar, però respectant sempre els horaris que nosaltres tenim d'entrades i els horaris que tenim de sortides. Alguna pregunta més, Alba? Sí. La Carmen pregunta, teniu nutricionista i servei d'infermeria? Si un aliment no li agrada, com ho feu? La nutricionista és la persona que és la que prepara els menús dels infants cada mes. Vull dir, la té l'empresa contractada que tenim del càtering. Nosaltres a l'escola no tenim ni nutricionista ni infermera. Quan a un nen no li agrada una cosa, doncs, bueno, amb paciència, sempre li dones a provar una miqueta. Si no vol més, doncs aquell dia ja no menjarà més. El dia següent tornes a provar o el dia que li torni a tocar i una miqueta més. A vegades ho barreges amb altres coses per treure-li el gust. Bueno, doncs suposo que el mateix que intenteu fer vosaltres a casa quan us passa, no? Bueno, a poc a poc. Hi ha més preguntes. La Cristina diu, teniu equip psicopedagògic? Sí, perdó, mira, això sé que em sap greu que se m'hagi oblidat. Tenim una psicòloga que ve un cop a la setmana, ve els dijous, està tot el dia a l'escola, des de les 9 fins a les 4, fa observació de tots els infants, ella va passant per les aules, i sí que fa una observació directa, doncs, bueno, de com està, bueno, si hi hagués alguna cosa amb algun infant. I després també les famílies podeu demanar hora amb ella per parlar de qualsevol problema de l'infant, quan vulgueu, sense cap problema. És a dir, que sí que el tenim. I em sap greu haver-me oblidat d'haver-ho comentat. Gràcies a la que ha fet la pregunta, no sé qui era. De moment sembla que no apareix cap pregunta més. No? Bueno. Doncs si ningú diu res, doncs donem per acabar aquesta jornada i, bueno, com us ha dit el Víctor al principi, qualsevol dubte que tingueu, surt a la web al correu electrònic de l'escola, que és eb.labrun@jrubi.cat. També teniu el telèfon, és a dir, que d'aquí fins que comencin prescripcions podeu trucar sempre que vulgueu per solucionar qualsevol dubte que igual avui no hagi pogut quedar resolt. Bueno, em sap greu aquesta jornada de portes obertes així tan poc familiar, no? De no veure la cara a ningú. Doncs res, agrair-vos a tots els que heu participat en aquesta jornada, la vostra presència, que espero que ens veiem amb tots aviat per formalitzar matrícules i el curs que ve, que no tingueu por de fer la prescripció a les escoles bressol municipals perquè no hi ha plaça, perquè la podeu fer, que segur que entrareu. I res, doncs que ens veiem molt aviat i que vagi tot molt bé.